El José Pedro fa 15 anys que es dedica a vendre cupons. No és la primera vegada que reparteix un premi, però les 6 butlletes del 91.470 d'aquest cap de setmana han estat especials. Conozco a todos los clientes. Ya les he ido avisando a todos. Me falta avisar a uno nada más, que no le he visto hoy y ya está. Y a todos los demás ya les he avisado que les había tocado 20.000 euros y me imagino que habrán ido todos a cobrarlos esta mañana ya. Y ha sido a gente trabajadora, no ha sido a nadie que le sobrara el dinero. En Daniel, que també és venedor a Sant Jordi i amic d'en José Pedro, va repartir 210.000 euros el passat juliol. Assegura que és una sensació especial. Bien, entras ya en la élite, ya puedes decir que lo has dado. Está muy bien, claro. No siempre no dar nada, pues ya lo has dado. Tant un com l'altre són coneguts als negocis locals i pels veïns i els clients del poble. Són simpàtics, a més que són superapanyats, perquè potser li dius cupó de dimecres passat i jo de memòria, no t'ha tocat res, tot sobrat, saps? Sap tothom qui li ha comprat els números, m'ho du tot molt controlat. Estan molt contents amb ells. Estem contents de que hagi tocat per aquí, pel poble, en els amics, en els companys i, bueno, a veure si una altra volta ens toquen altres. Els compradors habituals esperen que la sort continuï a Sant Jordi el que resta de 2014 i, si pot ser, continuï durant el 2015.